crec que surt d'una necessitat social, no? Que tindria com tres potes, no? Una seria la necessitat de vivenda, l'altra seria la necessitat d'espais per realitzar activitats, que aniria igual lligada amb la tercera, que seria una necessitat d'exterioritzar un sentit polític i un contrapoder, no? d'una forma teòrica i pràctica a la vegada, no? de tenir espais on crear una altra manera de viure, d'explicar les coses, d'organitzar-se, no? Que seria l'autogestió. Llavors, una mica surt d'aquí, d'aquesta necessitat, sobretot de la necessitat de la gent jove, no? De que en aquesta ciutat no hi ha espais per que siguin punt de trobada de la gent jove, i si n'hi ha són molt pocs i són controlats amb uns horaris i amb un esquema molt basat en les estructures de poder, no? I llavors hi ha com la necessitat de que la gent es pugui organitzar i fer la seva pràctica política i social i d'oci també, si vols, en un espai lliure de totes les lastres del poder. Llavors, jo diria que és aquí a Barcelona, finals del 80, principis del 90, que es comencen a donar algunes ocupacions. Concretament aquí el barri és un dels primers llocs on es va fer una ocupació reivindicada, entenem, no? Com a ocupació reivindicada políticament, perquè des de sempre hi ha hagut gent que s'ha obert portes de casa per poder viure, no? I aquí estaríem parlant d'obrir la porta d'una casa per poder-hi viure i per poder realitzar unes activitats i una pràctica política. Doncs a finals del 80, principis del 90, al carrer Cros d'aquí de Sants es va ocupar una casa que es deia Cros 10 i que va ser una mica l'inici del moviment Ocupa Barcelona. Després, uns anys després, ja va ser quan es va ocupar Casa la Muntanya, gent que venia d'aquí, i després a poc a poc van anar sortint altres... van anar sortint altres ocupacions i altres projectes, no? Com el conegut Cine Princesa, que va marcar com un abans i un després, no? Que va ser com la demostració de que el que s'estava fent en aquestes cases ocupades era realment necessari, tenia un valor, no? A la ciutat, que va ser com un revulsiu, no? A partir d'aquí, doncs, això, van començar a sortir més centres socials. Aquí al barri hi havia la Hamsa, que ara no recordo ben bé si va ser abans, jo crec que va ser just després del Cine Princesa que es va ocupar, i clar, aquí el barri va ser, bueno, el canvi ja de... Sí que és veritat que igual també es va donar aquí el barri, perquè és un barri amb una tradició social i obrera molt important, no? Hi ha moltes associacions de veïns, i llavors diguéssim que l'entorn no era del tot contrari, no és que fos favorable, no? Però que hi havia com una petita base que permetia poder fer créixer aquests projectes, no? I llavors, arrel de gent que quedava igual de Cros 10, gent que s'havia organitzat amb grups de joves que feien algunes activitats al barri per les festes majors i així, va haver-hi primer una altra casa, que va ser la Garnatxa, que va ser un inici d'aquesta manera de pràctica política, de posar-se d'acord diferents persones que provenien de diferents sectors polítics. I després de la Garnatxa va venir la Hamsa, que va ser com, bueno, gairebé el naixement de l'ocupació al barri de Sants, no? I es va convertir, doncs, això, en un lloc on hi vivia gent, però en realitat la Hamsa l'important era el centre social, no? Que era un espai autogestionat, on hi havia un espai molt gran per poder fer activitats musicals, teatre, poder fer jornades, assemblees de grups. Després hi havia un espai més petit, que era l'espai de cafeta, on es podien donar una dinàmica més del dia a dia. I després també hi havia la part de tots els col·lectius que es reunien i feien la seva activitat allà, no? Que hi havia, doncs, des d'un taller artístic,
local d'assaig, una biblioteca, grups, els grups feministes de dones, hi ha hagut, o sigui, en els anys que ha estat la Hamsa han passat per allà centenars de col·lectius, no?, que han donat vida a la Hamsa i vida al barri també política. Exemples com el de la Hamsa o el d'Ara Canvies, de què serveixen el barri? Jo crec que han servit i... Really? Centres socials com la Hamsa o Canvies serveixen al barri, no?, per, de diferents formes, no?, per la pròpia gent que entra a formar part del projecte, per tenir un espai on créixer, on formar-se políticament, que d'altra manera seria impossible, perquè en el barri no hi ha aquests espais físics per poder-ho fer, i per l'altre també per donar un servei al barri, no?, un servei inexistent, un espai on poder realitzar activitats, un espai des d'on donar sortida a campanyes polítiques de denúncia de qüestions que preocupen el barri, ja siguin del propi barri, com poden ser campanyes de denúncia de plans urbanístics o de situacions d'injustícia social, com de campanyes que provenen de fora, de Barcelona, o qüestions ja més macros, com pot ser, doncs, les trobades del Banc Mundial, o així, que, o sigui, són espais que permeten la trobada de molta gent en un entorn, diguéssim, de seguretat, perquè no hi ha el control del poder, i on poder organitzar i gestionar totes aquestes campanyes de lluita política de manera autogestionada i més o menys lliure, no?, assembleària. Vale. L'organització dels centres socials funciona a partir de l'assemblea. L'assemblea és com l'espai on es decideix totes les activitats i tota l'organització, no?, del centre social i de les activitats que s'hi produiran, i també, en part molt important, del discurs polític i de la imatge que es donarà, no?, del que es vol explicar, de les pràctiques polítiques del centre social, no? Llavors, de l'assemblea en formen part tothom que en vulgui formar part, i en un centre social en el que hi ha col·lectius, doncs els col·lectius també formen part d'aquesta assemblea. Després, cada col·lectiu, doncs, s'organitza en la seva assemblea per fer la gestió més petita de l'activitat que fa aquell col·lectiu, no? Però en una assemblea d'un centre social, doncs, s'hi troben totes les persones que en fan un ús, sigui més diari o més espaiat en el temps, no? Per exemple, aquí a Canvies s'ha passat per diferents formes de gestió, perquè, clar, en una assemblea s'ha de gestionar igual, doncs, des del manteniment, ordre i neteja de l'espai, el calendari d'activitats, les possibles campanyes polítiques que es derivin del centre social, les peticions de col·lectius de fora que vulguin fer un ús del centre social, i després tot el tema del creixement de les pròpies persones, no?, a nivell polític, de formació, de discurs, no? I llavors aquí a Canvies s'han passat per diverses èpoques, i ara mateix crec que es manté així, és que hi ha una assemblea de gestió, que seria la que gestiona les qüestions tècniques del centre social, i la pròpia assemblea, que el que fa és, per una banda, fer una mica un seguiment del que va fer en l'altra assemblea, i portar tot el tema de pues, campanyes de defensa de l'espai, de si hi ha un tema d'interès al col·lectiu de l'assemblea que es vol tractar, doncs es fa des d'aquest espai, no? S'han tractat temes des de gènere, immigració, abusos de poder, com per aprofundir en temàtiques i treure un discurs que no sigui l'imperant en el sistema, no? Really? La història de Canvies i el seu propi inici ja és com molt del barri, no? Perquè Sants, tot i que és un barri, té com molt una com que és molt com un poble, no? Que molta gent es coneix, i llavors aquí a Canvies el que va passar és que va haver-hi molta gent de la que va ocupar Canvies que era del barri,
llavors, que havien nascut al barri, que es coneixen amb la gent del barri, així, no? I llavors, clar, en el moment que es va ocupar, jo crec que molta gent del barri coneixia alguna de les persones, no? És el fill de no sé qui, o és el nebot de no sé quantos. I també aquí es va donar una... Així com igual en altres centres socials era més un grup d'afinitat política el que decidia ocupar, en aquí va ser més un grup de joves que tenien la necessitat d'un espai per poder fer les seves pràctiques polítiques, però a la vegada entre ells doncs hi havia des d'un grup de joves comunistes, gent joveneta que provenia de les places, que tenia la necessitat de l'espai, gent que provenia d'altres centres socials, no? I llavors, vulguis que no, ja hi havia una relació amb el barri, perquè la gent que estava entrant a Can Vies era gent del barri, era gent que ja des del barri tenia una necessitat d'espai, no? Llavors també de seguida es van a buscar les associacions de veïns, no? Perquè quan s'ocupa una casa, el primer que es fa és anar a mirar el registre, veure de qui és propietat, no? I veure quina és la situació legal de l'edifici, no? I en aquest cas també es va fer com una feina de buscar què sabien els veïns d'aquest edifici, si feia temps que hi entrava o en sortia gent, no? Llavors, també pel fet de que era gent del barri, aquesta pròpia gent ja tenia relació amb les associacions de veïns, no? Llavors es va anar a parlar amb ells i ja hi havia un coneixement de que canvia s'ocuparia, no? I aleshores ja hi havia des de sempre una interrelació, el fet de tenir aquesta interrelació facilitava la feina amb els veïns que no coneixien, no? Perquè si venia el del centre social i veia el senyor del centre social parlant amb els joves aquests, no? I deien, bueno, aquests no són desconeguts del tot, no? Si parlen amb el del centre social. La història de Can Vies passa una mica, com deia abans, surt de la necessitat de diverses persones i col·lectius de joves, principalment del barri, d'un espai on fer les seves activitats i portar a terme la seva pràctica política, que entren en un espai que en principi és propietat de Transports Metropolitans de Barcelona, que en aquell moment era una empresa pública, després amb el temps la cosa ha anat canviant, bueno, semipública, que per tant no entra, si no vols, en el conflicte de s'està entrant en la propietat d'algú, era un edifici que portava temps abandonat. En un principi es va ocupar només el número 42, la part de més cap aquí, que seria la capella, no es va ocupar perquè parlant amb els veïns i així encara se'n feia ús, era una petita capella i encara hi havia vegades que encara entrava algú a fer coses i així. Llavors es va ocupar només la part de l'edifici que havia sigut seu dels treballadors de Transports Metropolitans. Es va rehabilitar l'edifici, posar-lo una mica en condicions per poder-ho fer activitats, i llavors es va començar a iniciar doncs, tot un calendari d'activitats dels propis col·lectius que havien ocupat i d'activitats d'obertura al barri, no? Perquè la gent pogués entrar i conèixer la casa i així. Des del primer moment aquí hi ha hagut molt una necessitat d'estar oberts al barri, de tenir una relació amb el veïnat, d'explicar el que s'està fent. De fet, és una pràctica que s'ha fet pràcticament en la majoria de centres socials que s'han ocupat a Barcelona, no? El fet d'informar, no? Del que s'està fent i de quin és el projecte d'aquest espai, no? Però en el cas de Can Vies, jo crec, per això que deia abans, s'ha facilitat la interrelació amb el veïnat. Evidentment no amb tot, segurament hi ha molts veïns que preferirien que no hi fossin, no? Però s'ha donat una sinergia, no? De sobte entra una veïna a dir que té un problema a casa, a veure si se li pot donar un cop de mà amb una qüestió elèctrica, o moltes vegades molts veïns que es desfan de mobles o de coses i primer venen a preguntar si algú de Can Vies ho necessita, no? Així com
quan des de Can Vies s'ha tingut consciència de que hi havia algun veí que tenia algun problema doncs, amb el districte per problemes d'afectacions, de plans urbanístics i així, doncs s'ha anat a parlar amb ells, a veure quina era la situació, per intentar fer pinya comú i així. Llavors jo crec que això ha donat, no, pel que fa al veïnat, com una xarxa de relacions i així, que ha sigut bona per les dues bandes, no? que en treu profit tothom. I després també a nivell més social de col·lectius del barri, tant de col·lectius polítics com col·lectius com poden ser els Esplais o els Diables o gent que fa activitat cultural, Can Vies per ells també ha sigut un espai on fer la seva activitat, no? I llavors també això ha fet que en el moment que Can Vies ha patit situacions de risc hagi pogut... De fet, hi ha hagut moltes vegades que no ha calgut ni anar-ho a explicar, perquè com en aquest barri se sap tot, no? Doncs de seguida hem vingut els a dir, però ostres, que ens hem enterat que hi ha una demanda contra Can Vies, el que necessiteu, fem un cercavila, fem no sé què... Vull dir que tota aquesta manera de gestionar les relacions amb la resta del barri, quan hi ha hagut una amenaça contra Can Vies, ha sigut doncs, una de les forces més grans que ha tingut Can Vies, no? Que té un suport social immens. Per Can Vies, no sé, han passat això, centenars de col·lectius, s'ha participat de moltes campanyes, tant propis del barri com de fora, i s'ha anat fent front a les diferents... als diferents atacs per part de TMB i de l'administració pública. Primer va haver-hi una demanda per lo penal, que va ser arxivada, i després hi ha hagut ja dos judicis per lo civil, i ara en el moment actual, l'últim judici que es va fer el va tornar a guanyar Can Vies, no per una qüestió de que l'edifici fos de Can Vies, sinó per qüestions de procediment, no? d'inadequació de procediment. El que passa que, clar, que la llei ja sabem qui l'ha fet i per qui és, i llavors doncs, també va posar un recurs, l'Audiència Provincial ha acceptat aquest recurs, i el recurs és el que diu que la propietat de l'edifici està clara i que l'ha de recuperar el seu legítim propietari, que en aquest cas seria TMB. El que passa que ara mateix amb la situació política que ens trobem doncs no interessa, o sembla que no interessa, que hi hagi un conflicte social al barri obert, no? I aquí al barri també hi ha... Tothom té en ment què ha passat quan s'ha desallotjat un centre social, les conseqüències que això pot... No, Can Vies no és un bolet al barri de Sants, no està sol. I llavors el fet de que es toqui Can Vies vol dir que hi haurà tota una altra sèrie de gens del barri que no estaran d'acord amb això i que comportarà, no, una història que jo crec que no els interessa. Llavors ara la qüestió està una mica aquí, no, en veure... Sí que és veritat que en qualsevol moment es pot obrir el plaç de desallotjament. Vull dir que aquesta possibilitat hi és, i de fet és la que té més probabilitats, però... El procés així molt esquemàtic d'entrar en una casa, d'ocupar una casa, seria... Primer fer una feina més de carrer, no? de visualitzar espais que sembli que estan en desús, no? Pues ja sí, perquè hi ha finestres tancades, perquè, bueno, evident que es veu que no hi ha un ús. Després hi ha petites proves o rotllo així detectives de posar celos en els panys de les portes i anar passant per veure si algú els ha tret, si algú ha fet ús d'aquell pany o així. Llavors, un cop està feta aquesta primera part de visualització i veure si està en ús o no, hi hauria una altra part que és preguntar als veïns
si algú sap de qui és propietat, si, és, si se'n fa ús, si no. Després, el pas següent és anar al registre de la propietat, que és on estan inscrites totes les, tots els edificis i tots els habitatges, i veure de qui és propietat i veure després també el que es pot fer és mirar si s'han pagat els IBIs, no? L'impost aquest dels edificis i així. I a partir d'aquesta informació, ja si es veu que tot quadra, que és un edifici per això que està en desús, que no té els impostos pagats, ja es pot. Llavors, en el cas de, un cop passa el registre. Pot passar que sigui una propietat privada d'una família o que sigui una propietat pública de l'Ajuntament o de la Generalitat o així. Llavors, clar, això va variant, no? Al principi es deia que era millor si és una propietat pública, perquè si és una propietat privada, amb les reformes del Codi Penal, doncs de seguida, si el propietari denuncia, doncs el procés era més ràpid i en pocs anys el tema de l'ocupació d'espais públics també va canviar, perquè la Guàrdia Urbana tenia com potestat d'entrar i desallotjar i així. Llavors, és una mica veure que la situació de l'edifici queda una mica en buit legal o que et permeti això. Un cop tens aquesta informació, doncs ja és accedir físicament a la casa, no? Que normalment és o per la porta, o per una finestra, un balcó, i un cop a dins, això també són coses que han anat variant amb el temps, fins fa relativament poc, hi havia com que per llei que si es podia demostrar que sabia que en aquella casa feia més de 72 hores que hi havia algú, ja no se'l podia treure de la casa així sense més, no? S'havia d'iniciar un procés legal per poder-lo fer fora. En l'actualitat, amb les diferents reformes, és el que fa cosa d'un any o dos, és la sortir l'antició del desallotjament express, que si hi ha una denúncia per part del propietari directa a les 72 hores, es pot accedir a desallotjar, no? I és el que està passant últimament. Vull dir, últimament està complicat ocupar perquè es fa molt ús d'això, no? Tot i que es porti a vegades més de 72 hores, és igual. Vull dir, després ja ho dirà un jutge això, que evidentment no donarà la raó a una persona que ha entrat a una casa, no? I que digui que portava una setmana en contra del policia que dirà que porta 3 hores, no? Llavors la dinàmica és aquesta: entrar, mantenir-se, i un cop està assegurat l'espai, obrir-lo i fer-ne públic el seu ús. Això en el cas de que sigui un centre social, si és una vivenda, doncs canviar el pany per poder obrir i tancar quan vulgui sortir de casa i ja està, i anar fent les reformes que requereixi l'espai, no? Per mi, la primera i més important és la Hamsa. Tot i que en el temps no fos de les primeres ocupacions que es van donar a Barcelona, per mi, que sóc de Sants i que per anys em coincideix amb l'inici de la meva pràctica política, doncs la més important seria la Hamsa, doncs perquè va suposar una ruptura aquí al barri, perquè va suposar el fet de que molta gent pogués portar a terme la seva pràctica política, a enfortir els moviments socials del barri, no? També va servir per poder trobar el relleu generacional, no? També ens trobàvem que, clar, si l'ocupació a Barcelona va començar als 80, finals del 80-90, hi havia com un forat, no? de pràctiques polítiques autogestionàries, assembleàries, hi havia com un forat, no hi havia relleu, no? Hi havia, doncs, la gent que era més gran, igual en aquella època tenia
30 anys o així, però hi havia com tota una franja d'edat amb la que no teníem relació, no? I en el moment la Hamsa va servir per trobar, no, l'enllaç amb una generació anterior, que eren la gent que aquí al barri a finals dels 70 estaven en ateneus llibertaris, estaven fent una pràctica política que tenia certes similituds amb la que s'estava duent a terme en aquests moments al barri, no? I la Hamsa va servir per això, per poder interrelacionar, no, aquestes pràctiques polítiques que s'havien donat en el temps i que no es coneixien entre si, no? Tot i que sí que hi havia igual alguna coneixença a nivell familiar o així, però no hi havia aquesta trobada i aquesta pràctica conjunta que es va donar posteriorment i que va donar lloc a coses tan importants al barri com l'assemblea de barri, no? En la que es troben, pues, gent de totes les edats, des de gent molt joveneta de 15, 16 anys fins a gent de 60 i pico, 70 fins i tot, no? I això va sortir de la Hamsa, no? D'aquell espai que va donar trobada, això com a exemple de sinergies que es van produir allà, no? Per això, per mi la Hamsa seria molt important per això. Really? Després, altres espais així emblemàtics, home, Casa de la Muntanya, no? Molt coneguda a Barcelona, ha donat lloc a moltes campanyes molt importants a nivell de Barcelona, ha servit per coordinar, també ha servit per tenir un lligam també amb ocupacions i amb projectes polítics de fora de Barcelona i de fora de l'Estat, no? També, jo per mi va ser emblemàtic pel propi procés legal de la casa, no? És una casa que va tenir un intent de desallotjament fallit, no? I això va enfortir la casa com a tal i com a espai segur per les pràctiques polítiques i això, no? I això ha fet que hagi pogut donar cabuda a molts projectes, a part del projecte de vida de les persones que viuen a la vivenda, no? de Casa de la Muntanya. Després una altra que igual jo, a mi em va tocar més de lluny, va ser el Cine Princesa, perquè deia abans, no? Pues perquè va ser una demostració de força, no? i de veure la necessitat de tenir aquests espais, no? Va ser com la xispa que va fer que l'ocupació creixés a Barcelona. Really? Una altra, per mi, emblemàtica casa és Can Pasqual, no? Perquè va ser com, tot i que hi havia igual altres, no sé si simultanis o posteriors o així, projectes de cases fora de l'entorn urbà, no? per tenir una pràctica rurourbana o de portar l'ocupació, no? a més a nivell de terra, no? de poder tenir unes pràctiques a nivell de qüestions d'agricultura ecològica, amb l'entorn i així. Jo crec que Can Pasqual amb això ha fet una feina molt important, no? I ha sigut també referent per a altres projectes que després han anat sortint, com pot ser Can Masdeu i així, que han suposat, no? Pues també un altre referent. El Palomar de Sant Andreu com a lloc més de cultural i així, bueno, o sigui, a part d'ocupació i de la feina política i tal, que va ser un referent a nivell cultural i de programació, no, de mogollon de grups que després s'han fet famosos han començat a tocar al Palomar, no? A la Hamsa també, però que el CCO Palomar de Sant Andreu va ser un referent, és gairebé germà amb el procés de la Hamsa, no? I a part de el seu dia a dia i la seva pràctica política, jo crec que va ser un referent a Barcelona a nivell cultural, no? De que hi havia una activitat cultural molt important i de fet són diversos els grups que després amb el temps s'han començat a formar part de jo crec que vam dir la Barcelona mestiza i tot això, que han sortit entre ells a fer concerts al Palomar, no? I que jo crec que és una casa recordada, no? Per la seva gran activitat
cultural, no? De... I el Palomar, no sé si era una fàbrica o una antiga nau o així, però també té moltes similituds també amb el procés de la Hamsa, perquè també doncs el barri de Sant Andreu també és una mica poble, no? I llavors també tenia doncs molt això, no? Molt... Hi havia gent de tot, però hi havia gent que era del barri de tota la vida, i llavors jo crec que també tenia uns suports, no? Una mica així importants. I després, ja més proper en el temps, hi hauria el cas de les diverses rimaies, no? Que han fet una mica... Perquè diguéssim que el moviment d'ocupació a Barcelona, al meu entendre, ha passat com per un procés de relació de parella, no? D'enamoramiento, no? La primera època més passional de... Van sortint cases per tot arreu, tothom està molt emocionat, amb el temps i la lluita contra l'amenaça constant, els desallotjaments, van desgastant aquesta relació, doncs, per qüestions pràctiques o polítiques, o de, sí, doncs, es van produint. Pues la separació entre sectors, no? Algunes desavinences i així. Llavors es passa per una època com una mica del que havia sigut un tots a una, no? Un tenir una assemblea de totes les cases de Barcelona, de tots els centres socials. Es passa una època de cadascú va fent la seva casa o el seu barri, sí que hi ha pues, diferents cases que es van trobant per fer activitats conjuntes i així, però bueno, diguéssim que el que prima no és el tots a una que havia primat en un inici, no? I la Rimaia per mi és un referent en el sentit de que torna a ser un projecte gran d'ocupació d'un centre social amb una molt important activitat social i política, molt oberta, molt de cara cap enfora, que surt després d'un procés de lluita universitària molt potent, no? I que fa que tota una nova generació de joves prenguin l'ocupació com l'eina que els permet portar a terme, no?, els seus ideals, les seves pràctiques, les seves lluites, no? I a banda d'això, fan també la feina d'intentar buscar els anteriors referents i les diferents pràctiques que s'havien donat anteriorment per intentar construir la seva pròpia, no?, a partir de les experiències viscudes anteriorment, no? I això fa que una altra vegada es tornin a trobar pues, la gent dels socials que anomenava abans, no? gent de Can Pasqual, gent de Can Masdeu, gent del Palomar, gent de la Hamsa, que es troben un dia a la Rimaia, no?, per explicar els processos que hi havien viscut i compartir, no? I per mi va servir una mica com per tornar-nos a trobar i valorar, no?, tota la feina i tot el procés que s'ha fet en l'ocupació a Barcelona, no? Ja no veient, no senten que per mi no ho ha sigut mai l'ocupació un objectiu en si mateix, sinó que ha sigut una eina, ha sigut una forma d'organització molt vàlida, però sí que en un inici era com que era el... Semblava que era més el fi que no el mitjà, no? I llavors en aquest retrobament a la Rimaia ja està molt clar per mi que l'ocupació és un mitjà, no? I que després hi ha altres pràctiques polítiques que acompanyen a l'ocupació que permeten una lluita contra poder, que en realitat aquest és el fi, no? No la pròpia ocupació en si, no? És la manera de poder portar a terme el que vols i com vols, no? I la manera de poder-ho fer és tenir un espai on fer-ho, no? I llavors aquí... El problema de la criminalització o de la posada en qüestió de l'ocupació és un problema que ve molt d'arrel i que ve, per mi, d'un problema d'identificació de quin és el problema. Perquè si tothom sap que és il·legal entrar en una casa que no és teva,
també tothom sap que hi ha una cosa que és la Constitució que diu que tothom té dret a una vivenda. Llavors, tot el discurs del poder per lluitar contra l'ocupació és el fet de donar rivalidesa a la propietat privada per sobre del dret a l'habitatge. Treure la importància a la necessitat de les persones per donar-li a la necessitat de la propietat. O sigui, és com una... com si fos una balança i al poder li interessa que el que primi sigui la propietat privada. I elabora tot un discurs per lluitar en contra d'una cosa que és evident, que és que si hi ha una casa buida i hi ha una persona que no té on ficar-se, que més que ho pugui fer, no? Però és com que és molt pervers perquè s'utilitza molt sovint el tema de que és un atac, no? És un atac a la propietat d'algú. Però no es parla de que és un atac de que hi hagi gent que no tingui on viure o de que hi hagi gent que no pugui expressar-se lliurement perquè no té un espai on fer. Llavors, en el moment en el que ja s'entra en un procés de defensa d'un espai ja ocupat, moltes vegades el poder utilitza les pràctiques polítiques que emprenem per defensar el que és nostre, el que considerem que és nostre, que no és tant físicament l'espai que també, sinó és un defensar les nostres idees i les nostres pràctiques que considerem totalment legítimes i que responen a la violència que l'Estat exerceix sobre nosaltres, no? Perquè... si t'han desallotjat i has respost a aquesta agressió, que és que vingui un policia i et faci fora de casa teva, públicament el que es diu és que tu has tingut una resposta violenta contra els agents de l'autoritat que venien a fer ús de la llei i a recuperar la propietat privada de determinada administració o de determinada persona. Però no es va a l'arrel del problema, i torno a el que començava, de que el problema no és que hi hagi una resposta, que per mi és una resposta, no és violència, és una resposta. La violència ve abans. La violència és el fet aquest, de que no hi hagi la possibilitat de poder viure o poder fer unes pràctiques polítiques lliurement quan és sabut que hi ha molts espais, molts edificis, moltes vivendes que estan buits i que poden donar aquest ús, no? Llavors, és com una contradicció amb la que juga el poder per públicament i per desconeixement de la majoria de població, no? Donar-li la volta a una història que és tan senzilla com és que si això està buit, jo en puc fer ús. I si tu que estàs pagant un lloguer i no arribes a final de mes, o com el tema de les hipoteques ara, no? Ara s'ha normalitzat el fet de l'habitatge i de la necessitat d'habitatge perquè s'ha fet públic en un sector més ampli de la població de que és una necessitat vital, que la gent necessita tindre un lloc on viure, més enllà de si pot pagar-lo o no. Llavors, com és un tema que s'ha extès, s'ha fet públic, perquè jo crec que sempre hi ha hagut gent amb problemes d'habitatge, però ara ja, la cosa ja està en uns nivells que socialment s'entén més aquesta situació, no? I llavors jo crec que per aquí tot el tema de la PA ha sabut també continuar i com arribar a més part de la població, tot i les diferències, no? Però per mi sí que hi ha una feina de fer veure que on està realment la necessitat és en la necessitat d'habitatge, no en la de preservar la propietat privada.
llavors, per mi aquí és on hi ha hagut la confusió, no? No, ara mateix així no, i a més no tinc molta memòria per les xifres, no? Però igual hi ha doncs, més de 100.000 vivendes buides, tant de propietat pública com propietat privada de persones concretes, que cada vegada són menys, i moltes que són propietat dels bancs, que estan buides, que estan en desús, i que durant molt de temps han servit per l'especulació immobiliària, no? Per la contractació immobiliària, per anar pujant i baixant de valor en funció dels preus del mercat, que ara en l'actualitat això no funciona ja, hi ha moltes dins de blocs de pisos buits o edificis sencers de nova construcció que estan buits. I cada vegada hi ha més gent buscant-se la vida pel carrer, dormint amb caixers, visquent 7-8 persones en un pis de 50 metres quadrats, i és, o sigui, és totalment absurd, no? Perquè hi ha més, o sigui, en l'actualitat és tan bèstia com que hi ha cases que estan noves, que seria obrir la porta i entrar a viure, que estan buides, pisos sencers, edificis sencers, buits, preparats perquè entri algú a viure, però estan buits. No? Hi ha milers de persones que no poden pagar el lloguer, que no tenen on viure, no? I és com totalment absurd, incomprensible. No? I des del poder, des del govern, no es facilita, no? El que seria, en teoria, els representants del govern són representants del poble, no? Si la necessitat del poble és tenir millor conviure, el lògic seria que és que si hi ha més de 100.000 pisos buits a Barcelona, facilitessin l'entrada de la gent amb aquests pisos. Doncs això no passa. No? Ja segueixen construint edificis per habitatge social quan hi ha més de 100.000 pisos que estan buits i que podien, no cal construir-ne més, o sigui, ja n'hi ha. No? És totalment... Es crea per una necessitat de coordinació i sobretot la coordinació a nivell de seguretat i de suport mutu entre els diversos centres socials i vivendes ocupats de Barcelona, no? El punt àlgid és amb la reforma del Codi Penal en què l'ocupació passa a ser un delicte greu, on s'endureix les pràctiques policials en contra dels centres socials ocupats i les vivendes ocupades, i l'Assemblea d'Ocupes comença a treballar per intentar treure un discurs, no, que expliqui a la població la realitat i no la ficció que explica el poder i el poder polític, policial i judicial amb les reformes que el que volen és acabar, no, amb aquesta pràctica política. I llavors, bàsicament el que serveix primer de tot és per conèixer-nos, no, per conèixer, doncs, les diferents col·lectius i persones que estan duent la pràctica de l'ocupació a Barcelona, per organitzar-nos a nivell de dia a dia i de necessitats pràctiques, no? Si tu vas fer un taller de forja de ferro i hi ha un altre centre social que té material per fer-ho, doncs per poder intercanviar aquest material, i després sobretot a nivell de suport en el moment d'amenaça de desallotjament i intervenció policial, no? Perquè sí que és veritat que una casa sola amb el seu entorn proper pot fer front a un intent de desallotjament, però amb el temps els números d'efectius policials va pujant i és molt difícil, no, poder aturar un desallotjament només amb la gent que forma part del centre social. Llavors l'Assemblea d'Ocupes el que fa és teixir tota una sèrie de mecanismes per avisar en cas de desallotjament de qualsevol de les cases de Barcelona, i d'aquí es comencen a donar les pràctiques d'esmorzars a les 6 del matí per anar a donar suport a una vivenda o a un centre social que,
que té amenaça de desallotjament, no? Llavors l'Assemblea d'Ocupes serveix pràcticament per això, no? Per contrarrestar el discurs del poder, per organitzar i fer un intercanvi de mitjans i de recursos i per donar un suport mutu i fer una defensa conjunta dels espais ocupats de Barcelona. No? Una altra cosa que és així com significativa dels centres socials ocupats és el tema de fer una reivindicació d'un altre tipus d'oci, no? D'un altre... I és que la paraula oci ja és com una mica així, no? Però d'una concepció diferent del temps i de la cultura, no? Clar, a la ciutat de Barcelona és molt difícil fer coses sense diners, no? Quan tens 12, 13, 15 anys, no? Que després de passar-te hores al parc, està molt bé, no? Però ja quan vas tenir més edat, o vas a un bar a fer coca-coles i birres, no? Per estar en un entorn diferent i parlar on pagaràs les coca-coles i les birres a un preu que segurament pel poder adquisitiu d'un jove de 15, 16 anys, pues, és dur, i després si vols ja algo més elaborat, no? Pues, un concert, mínim 10 euros, un cine, uns altres 10 euros. Ara, amb el temps, ha canviat una mica, però si vols anar amb una biblioteca municipal, pues ara tenen uns horaris més oberts i n'hi ha més, però fa uns anys l'havies de buscar, la biblioteca del barri, per trobar-la, no? I en aquest sentit els centres socials ofereixen una altra proposta totalment antagònica amb això, no? Perquè des del tema de les biblioteques és una pràctica bastant comú en els centres socials, no? El fet que hi hagi una biblioteca, no? Per poder intercanviar llibres, que també poden servir simplement per el gust de llegir o per descobrir diferents teories polítiques i pràctiques i així. Després, a l'espai de la cafeta, a banda de ser un espai on et pots prendre alguna cosa, és un espai on el que prima és que és un punt de trobada, no? Que és un espai d'interrelació, d'intercanvi d'experiències i de vivències, que sí, et pots prendre alguna cosa, però pots no prendre't alguna cosa. O sigui, allà hi ha unes taules i doncs aquí canvies, hi ha hagut gent que s'ha fet les seves partides de daus, les seves partides de cartes, sense necessitat de fer un consum, no, abusiu com el que has de fer si te'n vas de bars. No? I després, a nivell ja més cultural, no, de les activitats culturals a la ciutat de Barcelona, són amb uns preus abusius, ara que n'hi ha més. També hi ha hagut èpoques en què no hi havia oferta ni de teatre ni de música, i els centres socials han servit, per una banda, per donar aquesta oferta, la majoria de vegades de forma gratuïta, i si no ha sigut de forma gratuïta, ha sigut demanant un bo d'ajut, o sigui que qui ha pogut ha posat i qui no ha pogut no ha posat. Per l'altra banda, serveix perquè la gent que té inquietuds culturals o que té un grup de teatre o un grup de música tingui un espai on poder mostrar les seves creacions, perquè si és difícil anar al teatre, imagino que per un grup de joves que comencen a fer teatre trobar una sala on poder fer, no, presentar les seves creacions és encara més complicat, i els centres socials han servit per això, no? També per donar un espai d'assaig amb aquests grups, i després per poder ser plataforma de presentació de les creacions culturals, no? Llavors, doncs ha servit també per això. A nivell musical, que és igual on hi ha hagut més creació, no? Molts dels centres socials de Barcelona tenen petits espais perquè grups que comencen puguin trobar-se setmanalment per assajar i fer les seves cançons i les seves històries i després presentar-les, no, en el centre social, que això a Barcelona, o sigui,
aquí al barri em sembla que a baix a la zona franca hi ha la bàscula, que hi ha uns bucs d'assaig, però les llistes d'espera per tenir igual 2 hores per anar a assajar allà són quan és sabut que hi ha molta gent que té inquietuds musicals en aquesta ciutat i que té una necessitat d'espai, no? Doncs aquí canvies, per exemple, el local d'assaig han passat molts grups que han començat les seves cançons, al principi més desafinades i després més tal, aquí, no? Normalment hi ha la frase, o sigui, la frase aquesta de la realitat supera la ficció, no? I llavors, amb com la televisió i els mitjans de comunicació expliquen l'ocupació, és com una mica jugant amb això, no? Que ells expliquen una ficció, no? Que en teoria, llavors la gent, com que té molt clara la frase aquesta de la realitat supera la ficció, doncs ells expliquen una ficció que si la multipliques per 2, si la poses en la imaginació dels caps de la gent, jo crec que deu haver-hi gent que es pensa que els ocupes mengen nens, no? Perquè l'explicació que els mitjans de comunicació donen, amb alguna excepció, és, bueno, que són gent que no es dutxa, que roben la llum, que roben l'aigua, que roben per menjar, que es dediquen a fer soroll, que embruten els carrers, que beuen, que es droguen, que són tot de coses que les pot fer qualsevol. Hi ha coses que hi ha gent que les fa i hi ha coses que no, però la idea que es dona és com si fos d'un altre planeta, no? Que no tenim una necessitat d'interrelació amb el reste de la població, que ens és igual tot, que ho volem destruir tot. I llavors, clar, a la gent que no ha vist mai o que no ha conviscut mai amb un centre social o amb una persona que està ocupant, no? És com si li descrius un dinosaure que no l'ha vist mai, com que no l'ha vist mai i no l'ha pogut, no? No ha pogut tenir una interrelació amb el dinosaure, doncs es creurà tot el que li diguis. Perquè clar, és un bitxo gran, verd i que menja persones. Si no te l'has trobat mai, no? I després diré, no, és que en realitat no menja persones, menja herba i li fan por les persones. Però com que tu no ho has pogut veure, doncs t'ho creuràs, perquè és la informació que tens. Amb els mitjans de comunicació aquí passa això, no? Que fan una explicació magnificada i plena de prejudicis, que el que fa és que la gent es creï una imatge a partir d'això, d'aquesta explicació que estan donant els mitjans de comunicació, que gràcies a la interrelació de la gent que està fent pràctiques d'ocupació amb la resta de veïnat es poden anar deconstruint, perquè en aquesta relació moltes vegades ens hem trobat en la situació de però teniu dutxa aquí dins? Si, vostè a casa seva té dutxa? És que jo pensava que anàveu a rentar-vos a la font. Sí, clar, al principi quan no tens aigua, i segurament la senyora ho diu perquè en alguna imatge de la tele s'ha vist algú rentant-se amb una font, però és que, evident, si no tens aigua, doncs en algun lloc t'hauràs de rentar, perquè un altre lloc, anar brut a ningú li agrada. Llavors, si no tens aigua vas a la font, però a la llarga l'ideal és tenir aigua. No? Sí, no, jo tinc dutxa a casa meva i em dutxo cada dia com vostè, si no, no sé què. I tot es basa en això, no? En generar una ficció que després, des de l'ocupació, i aquí també tot el tema de treball en el discurs i en el donar-se a conèixer l'entorn, serveix per deconstruir, no?, tota aquesta ficció que generen els mitjans i fer una normalització de la realitat, no?, de que és un veí més i tens les mateixes necessitats que qualsevol altre. La desobediència civil
seria desobeir a lo que, està, per mi, legalment establert. Igual per un altre seria socialment establert, però jo crec que socialment és el que accepta en certa manera la societat, sigui en el seu total o sigui per grups i per mi. Però per mi seria desobeir a una llei, no? En el cas de l'ocupació està clar, o sigui, si hi ha una llei que diu que s'ha de preservar la propietat privada i l'ocupació va precisament a trencar amb això i a fer un ús d'una propietat privada que està en desús, altres pràctiques polítiques doncs estaria també dins del mateix, dins de moments que es poden donar en un procés d'ocupació, en el moment d'una amenaça de desallotjament, s'està, perquè el que està fent la llei és dir tu has de sortir d'aquí. Si tu et mantens en el teu lloc, estàs fent un altre cop una desobediència, perquè a banda de desobeir el fet de preservar la propietat privada, estàs desobeint a un ordre d'un jutge, i en el moment ja en si de xoc entre policia i persones que defensen un espai, estàs desobeint a les ordres de l'autoritat que en aquell moment és la policia, no? La forma de desobeir, doncs, s'han donat diverses maneres. Hi ha pràctiques de desobediència civil més, que semblen més com pacífiques, que és el fet de plantar-te amb el cos i negar-te a moure't, no? Després hi ha més actives, que és doncs, des de penjar-se de les façanes, ficar els braços en bidons de ciment perquè no et puguin treure. Hi han hagut diverses maneres, no?, de fer un ús de la desobediència civil, en aquest cas per defensar els espais ocupats, no? Altres exemples que han acabat derivant després en reformes de la llei o així, ha sigut, per exemple, el tema de la prestació del servei militar, no? Els objectors de consciència i més els insumisos, no? Que fent una desobediència civil a un mandat com era el fet d'anar fent servei militar, amb el temps, la lluita i la pràctica política van aconseguir que es reconegués, no? que no era necessari aquesta llei, no?, d'obligar els homes a partir de tants anys a anar fent servei militar, no? Llavors, el valor també de la desobediència civil és el fet de demostrar, no?, un sentit de la societat que pot canviar un tipus de llei o de normativa. Que no vivim en democràcia perquè l'estructura del govern no ho permet. Crec que generem nosaltres la nostra pròpia democràcia en les nostres petites formes d'organització. A nivell global, no, la democràcia és una mentida. Les eleccions són una mentida, la gestió del govern és una mentida, tot és una mentida. Si aquest tipus de democràcia entesa generalment, per mi no existeix. L'única democràcia que existeix és l'autoorganització entre les persones de forma assembleària i igualitària.